Hola, em dic Miquel Esplà i treballo en el Departament de Llenguatges i Sistemes Informàtics de la Universitat d'Alacant i m'encarregaré de fer aquesta secció sobre terminologia tècnica del món de la informàtica i les noves tecnologies. Bàsicament, per a aquesta sessió hem preparat una selecció de 6 blocs que anirem veient d'un en un per a veure bàsicament tota la informació que cobreixen en el món de les noves tecnologies. Començarem pel primer, que es diu Vetes i clics. Aquest bloc està centrat en el món d'internet i les xarxes socials. Podeu veure que en el menú de dalt teniu seccions específiques sobre diverses xarxes socials, com Facebook, Twitter o Pinterest. També teniu una secció amb informació sobre aplicacions per a plataformes mòbils, una també amb informació sobre aplicacions online i una també amb informació sobre les tecnologies Google. Bàsicament, jo destacaria d'este bloc dues seccions, la secció Vull ser blogger, que té informació, consells i idees per a aquelles persones que volen gestionar el seu propi blog, i també la secció podcast, on l'autora del blog puja una sèrie de fitxers d'àudio, de talls de so, que són fragments d'un programa que s'emet en la cadena SER de Girona, on ella participa i també parla sobre les tecnologies d'internet i l'actualitat en informàtica. El següent bloc que veurem es diu Espai Internet. És un bloc que correspon a un programa de televisió o una secció en els informatius de TV3, de la Televisió de Catalunya, on parlen també sobre l'actualitat en internet. I este bloc és bastant interessant perquè té unes entrades molt breus, amb un fragment de text no molt llarg i un vídeo també d'un minut aproximadament, on se donen unes pinzellades sobre notícies i novetats en la xarxa. És prou interessant perquè ens manté informats i al dia de les novetats, però tampoc és precís tindre uns grans coneixements ni aprofundir-hi molt. El següent bloc que veurem es diu Bits catalans. Aquest bloc és un poquet més general, no parla només d'internet, tot i que sí que té una secció de xarxes socials i una altra d'internet, però també té altres seccions com seguretat, consoles i videojocs, té una secció amb informació sobre programari i sistemes operatius i també una sobre telèfons mòbils intel·ligents i plataformes mòbils en general. Després tenim el bloc Apple Droid, que és un bloc que, com podeu imaginar pel nom, arreplega informació i novetats tant sobre el món dels productes de la companyia Apple com productes de programari de la plataforma Android. Este bloc també arreplega informació sobre anàlisis de maquinari de plataformes mòbils en la secció anàlisi i a més també té una secció curs que és prou interessant per a aquells que s'atreveixen a ficar-se una miqueta més en el tema de la informàtica, que té instruccions i una espècie de tutorial per aprendre a crear les nostres pròpies aplicacions per a plataformes mòbils, concretament per a les tecnologies sobre les que tracta el blog. Un altre bloc dedicat al món d'Apple, que es diu Mossega la poma. Aquest bloc té una secció bastant extensa amb informació sobre les diferents tecnologies i productes de la companyia Apple. També té una secció una mica més breu amb informació sobre programari de la plataforma Android. Té dues seccions prou interessants, trucs i guies, on els col·laboradors i els gestors del blog inclouen informació una mica més tècnica i consells per tal de treure el màxim partit a les tecnologies de l'empresa Apple. I, per supost, té una secció de podcast també, com el primer que havíem vist, ja que este blog va començar sent un podcast, no n'hi havia blog al principi. El blog va vindre després, però així tot mantenen el podcast, que es grava setmanalment, i a més també inclouen vídeos de les gravacions dels podcasts. I com a últim detall, també tenen una secció que es diu Píndoles, que ens porta a un canal de YouTube on els col·laboradors del blog pugen vídeos explicant trucs i consells també per a treure el màxim partit a les tecnologies de la companyia Apple. I per últim, passem al bloc que es diu Paella de Bits. És un bloc una mica més original que els demés. Té també informació sobre videojocs, aplicacions, maquinari, sobretot especialitzat en plataformes mòbils,
Tenen també informació sobre internet i les xarxes socials, també tenen una secció d'anàlisi on analitzen diferents productes de maquinari i programari, però sobretot centrat en el maquinari, i després tenen una secció de podcast també, on tenen gravacions d'àudio i de vídeo, i a més inclouen una secció que es diu Veus How, que bàsicament el que fan és reproduir un format del tipus d'un programa televisiu on els col·laboradors del blog van comentant i parlant sobre les últimes tecnologies i les últimes novetats en els diferents camps que aborda el blog. I també em pareix molt interessant que té una secció d'entrevistes on entrevisten a persones rellevants del món de les empreses i els col·lectius d'informàtica del món catalanoparlant, que també és prou interessant i que no és una cosa que se troba normalment en altres blogs. Com a última curiositat, tenen una secció que es diu Crash Test, que en anglès vol dir proves d'impacte, on els col·laboradors proven la resistència a impactes de diferents mòbils i ordinadors de la forma més pràctica possible, que és llançar-los a terra a diferents altures. No és la part més didàctica, però cal reconèixer que és original. I amb això concloc la presentació dels blogs que hem escollit per a aquesta secció. Cal recordar que n'hi ha moltíssima oferta de blogs en català relacionats amb la informàtica en internet, per tant, us animo a tots a que busqueu dels que més us interessen, perquè realment hi ha una gran oferta.